Quin ensurt! Jo ja sabia que no passava res. Doncs jo no sé ni on sóc. Estic molt descol·locat. Tres dies i tres nits han passat com un sospir. Hem estat en tots solats i ens hem oblidat fins i tot a dormir. Els ulls embullant, tinc mal de cap, de mans i d'esquena estic arratipat. Hem estat a un altre món, lluny de tot i de tothom, i ara quan anem a escola no es parlarà d'altra cosa. I ens preguntarem els uns als altres què has fet tot aquest cap de setmana. Jugar i jugar sense parar. Al camp, al bosc, a l'estació. No, tancats a l'habitació. Hem matat monstres i descobert nous planetes i ens han donat superpoders amb un munt de bonus extra. Jugàvem tots el mateix i això de poc ens serveix. Què vols dir? Que no tot és tan senzill. La vida no és un videojoc on passes nivells, saltes i dispares, aconsegueixes skills i l'únic que has de decidir és si puges o si baixes. Per què no? Perquè és molt més que això. No es tracta de guanyar o perdre, ni d'actuar sempre d'una única manera. Però si les vides són infinites. Però les opcions són limitades i l'espai on ens movíem no era més que una pantalla. Que ens oculta i protegeix Escenifica i exhibeix. i no fa tothom el mateix. Potser sí, però no tothom és igual i el que a tu et fa gràcia a un altre pot fer-li mal. Això és fatal! El que cal és parlar cara a cara. Pregunta el que no sabem, pregunta el que no entenem. Aquí, a Google, a Viquipèdia. O a la intel·ligència artificial. Els uns, els altres és més natural. Així veurem millor que no hi ha una única història ni una única versió que sigui rodona. I quina és la bona? I quina és la bona?